Què tal? Bon dia. Ahir es passarem tota la jornada mirant mapes dels principals centres meteorològics per veure les previsions d'avui i tractar d'encertar-les al màxim. Avui, quan veiem que les previsions van complint-se, que els núvols van abraçant bona part de la Comunitat Valenciana i que ja tenim algunes precipitacions importants en punts de la Barina, a no res d'ací, estem mirant les radars, les imatges de satèl·lit per veure per on van les previsions. Molt proper d'ací, a la Marina, este matí, la pluja descarregava amb força. Veig en aquestes imatges que s'enviava des de Dénia Juan Campos, la mar va alterant-se, va notant ja aquesta entrada de vents de gregal i tenim precipitacions que en alguns casos a la Marina superen 60 litres per metre quadrat. Ací a la Safor, de moment, núvols, no ha plogut o ha plogut molt poc al llarg del matí, cal esperar a veure què passa a les pròximes hores. A les imatges del Meteosat comprovem com els núvols de bon matí eren ja abundants. Durant la matina hem tingut algun ruixat al litoral nord de Castelló i este matí els núvols més actius es trobaven a la mar entre les Illes Balears i la Comunitat Valenciana i descarregaven, tocaven punts de la Marina on els registres de precipitació en algunes zones han sigut intensos i importants. Així a la Safor, més núvol de moment que pluja. Els registres de precipitació sobrepassen 60 litres per metre quadrat a les rodalies del Montgó, a Xàbia, en algun rogle del terme municipal, també han arribat als 47 litres per metre quadrat, entre una Dénia, 24 a Moraira i al seu voltant pluges entre 2 i 4 litres per metre quadrat. I ahí tenen les precipitacions, caigudes esta passada matinada, 4-5 litres per metre quadrat al litoral nord de Castelló. Les temperatures mínimes també han mostrat molts contrastos entre el nord i el litoral. Al litoral hem tingut encara, sobretot del sud de la Comunitat Valenciana, temperatures que no han baixat des 25-26 graus en tota la nit, estava ennuvolat, la nit ha sigut molt boscosa, de nou parlem d'una nit d'insomni, però al nord la nit ha sigut ben fresqueta, temperatures que fins i tot han baixat des 15 graus a les zones més interiors de Castelló, destacant aquests 12 graus de Vilafranca o també de Fredes, a la Tinença de Benifassà, 13 graus hem tingut a Morella, 14 al Toro. En les comarques més centrals de Castelló, temperatures entre els 17 i 18 graus i també trobem valors entre els 15 i els 19 graus en tot l'interior de València i interior d'Alacant. Així a la Safor, les temperatures mínimes de la nit han sigut molt altes, encara no han baixat en tota la nit des 26 graus a Gandia, a Oliva o a Xeraco, 25 graus ha sigut la mínima de la Font d'en Carròs i també de Bellreguard, 22 la temperatura mínima de Barx. Estem pendents de l'horatge de cara a les pròximes hores i de cara a demà, perquè fins a migdia encara podem tindre algunes precipitacions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Demà fins a migdia encara tindrem el cel carregat de núvols. Com veiem en l'esquema de la situació meteorològica, tenim la cueta del front, ja la part càlida que afectarà el centre i el sud de la Comunitat Valenciana fins a migdia. A partir d'aquest moment ja passarà de llarg el centre, aquest front de núvols i recuperarem el sol i fins i tot aniran pujant les temperatures. No obstant, l'ambient quedarà encara fresquet. En el mapa de 1.500 metres d'altura comprovem com tenim colors ben clarets tirant a groc al nord de la península, però així a la Comunitat Valenciana colors taronja. Molt diferent el que teníem fa apenes uns dies, on teníem l'isoterma de 25 graus, els colors morats, just damunt en la península ibèrica i ens donava dies de molta calor. Ara tindrem temperatures uns dies d'ambient més fresquet i atenció a la mar perquè continuarà alterada.
Demà encara cal esperar precipitacions a bona part del nord de la península, amb eixa entrada de vents de mestral, encara tindrem precipitacions al litoral mediterrani, amb eixa entrada de vents de gregal, i les temperatures que no passaran dels 22-23 graus al nord, per davall dels 30 graus a Madrid, però encara tindrem temperatures elevades a Andalusia i Extremadura, tocant o sobrepassant els 35 graus. Així, a la Comunitat Valenciana, fins a migdia, tindrem el cel carregat de núvols amb precipitacions que podran afectar la Safor, serà a partir de migdia quan comencen allà a trencar-se núvols. Les temperatures baixaran al nord, on bufarà vent de mestral i el cel quedarà més ras i es mantindran sense canvis al centre i al sud de la comunitat. La mar alterada amb vents de gregal que incideixen sobretot al litoral del sud de València, a la Safor o al nord d'Alacant. A la Marina de vesprada els núvols aniran trencant-se, cada volta veurem més el sol i les temperatures no patiran massa canvis en la meitat sud i pujaran a les zones de més al nord, especialment les màximes, perquè les mínimes quedaran fresquetes. Les temperatures mínimes esta pròxima nit fins i tot baixaran des 10 graus en zones de més al nord i interior de la comunitat, temperatures que fins i tot també baixaran des 20 graus al litoral del nord de la comunitat, mantenint-se al voltant des 20 graus al litoral del sud. Les temperatures màximes pujaran fins als 25, 26, 27 graus al litoral i fins i tot es costarà arribar als 20 graus a les zones del nord de la comunitat. Amb aquestes condicions, menys calor, l'ambient més fresquet, el risc d'incendis forestals demà serà més baix a tota la comunitat valenciana. Sembla que divendres encara tindrem presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral. No descartem algun ruixat de caràcter dèbil en començar el dia en punts de l'Horta, de la Ribera, de la Safor o de la Marina, però els núvols aniran trencant-se i acabaran pujant lleugerament les temperatures. Quin horatge farà el cap de setmana? En principi, menys calorós, farà una miqueta més de calor que avui o que demà, però no massa, ambient bascós, presència de núvols en començar el dia a les zones més costaneres i també en acabar-lo tant dissabte com diumenge, però en principi el cap de setmana l'horatge serà estable i assolellat.